estimadíssims peixets, ocells i tortugues. Estimats nens i nenes de primària. Benvolguts nois i noies de l'ESO. En aquest vídeo us volem dir que us trobem a faltar. Tenim moltes ganes de veure-us i jugar i aprendre amb vosaltres. Però ara ens toca fer una cosa diferent. Perquè tots puguem estar bons ben aviat, hem de fer un esforç. Ens hem de quedar a casa. Però això no vol dir deixar d'aprendre i fer coses divertides. Podeu aprofitar i mirar contes, pintar... Jugar amb el pare, la mare, el germà, la germana. Llegir llibres, mirar sèries, practice your English, Deutsch lernen. Construir un robot, fer mecanografia. I sobretot, podeu ajudar que la vostra família sigui més feliç, fent cas de tot allò que us diuen i endreçant les joguines quan acabeu de jugar. Menjant allò que sempre et posin al plat i sense rondinar. I sobretot, respectar tots els que viuen a casa amb tu. I mentrestant, les mestres d'infantil anem guardant totes les activitats que se'ns van acudint i les abraçades que us volem fer en aquesta capsa. I els mestres de primària ja rumiem la millor manera d'estar al vostre costat. I de fet, ja ho estem aconseguint, oi? I el professorat de secundària ens repensem cada dia per donar-vos el millor acompanyament. Només ens queda dir-vos que us estimem molt. I que us trobem molt a faltar. I que entre tots, si posem de la nostra part, superarem aquesta situació. Un petó molt gran a tots vosaltres i a les vostres famílies.